pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La platja de Xeraco entre les més cotitzades d'Espanya per a comprar-se una vivenda. Els campis registren altes xifres d'ocupació a inicis de l'estiu. La platja de Xeraco és una de les més demandades d'Espanya entre les persones que busquen comprar-se un apartament. Ho diu el portal immobiliari Fotocasa, que ha elaborat un top 10 entre les zones d'Espanya més buscades entre les persones que volen comprar-se un habitatge a la platja. I en aquest top 10 s'ha col·locat Xeraco, de fet és la més buscada de la província de València. L'alcalde de Xeraco, Abelino Mascarell, destaca el perfil de turisme familiar i el fet que hagi crescut de manera sostenible com un dels principals atractius d'aquesta platja. Això, junta als seus serveis i promoció, diu que estan afavorint el fet que s'acabe amb la desestacionalització. Els càmpings de la Safor inicien l'estiu amb un augment d'ocupació respecte a l'any passat. De fet, alguns d'ells pengen el cartell de complet en la reserva de parcel·les. És el cas del càmping L'Alqueria del Grau de Gandia. Tal com explica la seva gerent, Juana Peiró, entre les diferents opcions d'allotjament que ofereixen, els turistes es decanten sobretot per les parcel·les. No només a l'estiu, sinó també a l'hivern. Arriben al complet de reserves des del 3 de novembre de l'any passat. Tenim a tope, sobretot els caps de setmana. De parcel·les estem al 100% des del 3 de novembre. No tenim tregua, s'han anat els estrangers, han vingut els espanyols de la comunitat, de Castella, del País Basc. El que ens baixa un poquet és en els bungalows, estaríem al 60-70%. Per a tractar de fidelitzar els campistes i la resta de visitants que acudeixen a la platja de Gandia, el Departament de Turisme ha organitzat diverses activitats per oferir-los. Sota el títol Gandia a la mar s'ofereix una visió del que és la ciutat i les seues celebracions més enllà del període estival. D'esta manera, és una iniciativa que serveix de reclam per a propiciar que els visitants coneguen Gandia i decidisquen tornar en qualsevol època de l'any per gaudir dels esdeveniments locals com la fira i festes, les falles o la Setmana Santa. Treballa en la nostra tradició i el que som, en la nostra essència, però això és tan potent, perquè Gandia és molt potent i la cultura del comboi és molt potent, que és la nostra cultura. Estem ja en un estiu que serà més càlid i sec que el de l'any passat, però això hem d'afegir que, de moment, i a les portes del mes de juliol, no estem tenint una calor excessiva. És l'anàlisi que ens fa el meteoròleg Jordi Pallà, que cada dia es fa la previsió de l'oratge en esta cita informativa, i també poden consultar l'evolució d'eixa previsió en el portal oragenet.com. Amb el canvi climàtic, sí que és veritat que cada vegada hi ha major possibilitat de patir ones de calor, encara que este any no l'hem patida, com si va passar l'any passat a aquestes altures. És a dir, que amb el mes de juliol al caure no tenim aquestes temperatures excessives. Una afirmació que ens crida l'atenció si tenim en compte alguns titulars de mitjans de comunicació que han anunciat que aquest estiu serà més càlid i sec del que és habitual. I a tot això, com ens ha recordat Pallà, estem en una zona molt inestable en parlar de l'oratge, i més en la zona de la comarca de la Safor. Amb l'arribada de l'estiu són molts els municipis de la Safor en els quals la festa pren els carrers. Sense anar més lluny, este cap de setmana començaven les celebracions a Palmera, amb la presentació de les festes. En este cas, la programació d'activitats iniciava amb la tradicional acte de recollida dels festers, que es traslladaven a la sala d'actes de la Casa de la Música de Palmera, on es desenvolupaven els parlaments i començava la festa amb la figura del mantenidor i l'actuació pública en l'escenari, amb la participació de figures destacades de les celebracions locals.
També l'alqueria el dissabte realitzava la recollida de festers per tota la població, amb el llançament de productes pirotècnics, a la qual seguia la presentació en el camp de futbol. Per als propers dies es realitzarà la festa per als més menuts de la casa, la festa dels joves i també la festa dels vells. Per altre lloc, també estan de festa a Daimús, una població que va gaudir el divendres passat del tradicional sopar al carrer, on este any tornaren a sentir el soroll pels carrers del poble del tradicional tractor, ben carregat de meló, salmorra i vi, i per a finalitzar, l'actuació de la discomòbil Cachondeo Party. També el dissabte, a Daimús, gaudiren del concurs de paelles nocturn i tot el poble va estar ple d'alegria i festa. Tot seguit, finalitzava la celebració amb l'orquestra La Mònaco. Frutas Amador patrocina els esports. La final del segon trofeu de raspall de carrer de Daimús ha disputat este cap de setmana amb una grandíssima final que va finalitzar amb victòria de Robert Álvaro i Palau al equip blau per 40-20 front a Pablo, Borja i Guillermo a l'equip roig. Una final molt disputada que va tindre lloc al carrer Cris Rei de Daimús i que consolida este trofeu de raspall de carrer de Daimús ja en un event més dins de les festes del municipi de Daimús. Una final que venia precedida precisament per dos grans semifinals que es van viure en les jornades anteriors, en una semifinal entre Oliver, Juanjo i Guillermo contra Borja, Pablo i Juanín. La segona semifinal, el dia 16 i el dia després, enfrontava a Álvaro, Palau i Vicent, front a Robert, Javi i Carles. I finalment, en la jornada d'este cap de setmana, es disputava, com dèiem, eixa grandíssima final en el carrer Cris Rei de Daimús. Una final que venia precedida i un trofeu que venia precedit per la presentació, on es va fer homenatge sentit també a diferents pilotaris del municipi de Daimús, com són Pep el Negre, Fernando Boya i Joaquín Galán. Un municipi, Daimús, que continua recolzant l'esport autòcton de la comarca de la Safor i també de la comunitat valenciana, com és la pilota valenciana general i el raspall en particular. I un municipi que confirma d'esta forma també que el raspall va estar present en les diferents festes que faig al municipi durant tot l'any. Exacte, hem vist una bona partida, la veritat. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula i és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo un pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.